Les destrosses ocasionades per la Segona Guerra Mundial van dur a la ONU a l'any 1945 a crear la UNESCO per protegir la ciència, la cultura i el patrimoni de la humanitat. Al voltant d'aquesta entitat van començar a aparèixer els anomenats amics de la UNESCO. L'any 1947, al Japó, va ser el primer cas. I des de fa aproximadament uns 25 anys, a Sant Cugat, tenim un molt actiu grup d'amics de la UNESCO. Per tant, aquesta nit, a Sant Cugat, Parada i Fonda, els amics de la UNESCO de Sant Cugat. I per parlar dels amics de la UNESCO, tant a nivell de Catalunya com de Sant Cugat, ens acompanyen a la meva esquerra, la Dolors Reig. Ella és la presidenta de la Federació de Clubs i Amics de la UNESCO de Catalunya, la FECACU. Benvinguda. Gràcies, igualment. A la meva dreta, la Reu Jaura. Ella és vicepresidenta del grup d'Amics de la UNESCO de Sant Cugat. Benvinguda. Moltes gràcies. I la Isabel González, que és la presidenta dels Amics de la UNESCO de Sant Cugat. Benvinguts. Molt bé, gràcies, sí. Clar, hem parlat una miqueta de l'origen de la UNESCO, no? És a dir, la Segona Guerra Mundial, una gran destrucció del patrimoni, un gran moviment de població i una problemàtica respecte a l'enfrontament entre potències. I aquí sorgeix el 45, la UNESCO. I el 47 comencen a sorgir, quan estàvem al Japó, el primer grup d'amics de la UNESCO. Per què sorgeixen els amics de la UNESCO? Bé, sobretot per dur a terme l'objectiu principal de la UNESCO, que és, tal com diuen les paraules de la seva Constitució, bastir els baluards de la pau entre la gent. I això no és fàcil, i això no es fa d'un dia per l'altre. Llavors, des de la societat civil, que ara en parlem tant, en aquell moment potser aquestes paraules no eren tan conegudes, es va pensar que una bona manera per ajudar a la mateixa institució de la UNESCO, que té la seu a París, era fer-ho des de la base. Per tant, grups de persones interessades en això, en construir la pau i fer-ho a través de l'educació, la ciència i la cultura, més endavant la comunicació també, doncs eren els que ho podien fer-ho. I varen començar a néixer d'aquesta manera, fins que aquí a Catalunya arriben a finals dels 50. El primer club d'amics de la UNESCO és el de Barcelona, que ells el situen al 59, diguem 60, que és el primer de tota la península Ibèrica. Molt bé, és aquí directament. És el degà, el degà de tota la península. Sí, sí, i això no ens n'estem de dir-ho i ens omple de joia, ja ho sabeu, sempre agrada a tothom ser el primer, però és veritat. I després d'aquesta manera, doncs ells ja ho encomanen a molts altres llocs i de mica en mica van sorgint aquests grups de persones, que són grups de persones que tenen un perfil professional molt variat que hi treballen de manera voluntària. És a dir, no són entitats, vaja, que tinguin una infraestructura pròpia. Potser algunes sí, però bàsicament són entitats que es van aixoplugar, i ara posem el cas concret de Sant Cugat, a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Això no tothom té aquesta possibilitat, ja us ho podeu imaginar. Però que van a un hotel d'entitats o una casa de cultura, a vegades a casa pròpia, per dir-ho d'alguna manera, i que mica en mica doncs, van treballant i es van fent grans. Evidentment ells, tal com deies al principi, com que tenen una història ja llarga, poden mostrar moltes coses que han fet, d'altres són més recents. Per exemple, el mes d'octubre celebràvem el 10è aniversari de l'Associació UNESCO del Masnou. Ells no tenen un historial tan llarg, no? Però totes les entitats, cadascuna decideix quina d'aquestes branques, educació, ciència, cultura, comunicació, vol desenvolupar més, tot i que hauria de mirar de desenvolupar-les una mica totes, però tot no es pot fer. I dintre de cultura tenim doncs, patrimoni, i dic això perquè justament estem també envoltats de patrimoni, Sant Cugat teniu moltes coses de molt valor patrimonial. De fet, el que més es coneix a la UNESCO precisament és reconeixement i defensa del patrimoni a nivell mundial. Exacte. No? És conseqüència de la destrucció de la Segona Guerra Mundial. Sí. Sobte que sorgeixi el Japó, el primer club d'amics de la UNESCO, un país derrotat, suposo que la destrucció en la que vam veure... Suposo que és això, perquè tal com deia, de Nacions Unides, la UNESCO és la que té més clarament definit en la seva Constitució aquest objectiu d'aconseguir la pau, de treballar per la pau. Miquel Martí Pol va fer un poema molt bonic, que es diu Paraules per la pau, que es diu això, la pau que es guanya tenaçment cada dia.
Jo crec que aquella gent, en aquell moment, no coneixia Miquel Martí i Pol, ni es varen posar d'acord ni res, però ja ho tenien molt clar, que era cada dia, des de cadascun dels àmbits, des de l'àmbit familiar, des de l'àmbit de les amistats, des dels àmbits professionals, públics, privats, tothom havia d'anar-hi treballant i havia de contribuir. I és per això, suposo que és aquesta la justificació de que naixés allà, en el Japó. Quin tipus d'activitats es fan, per exemple, a Catalunya, des dels Amics de la UNESCO? Molt variats, molt variades les activitats. Potser l'associació de Vall d'Oreig Sant Cugat és de les més significatives perquè toca bastant totes les temàtiques. Tenim des d'una associació que és temàtica, ja per definició, que és l'AUDIR, l'Associació UNESCO per al Diàleg Interreligiós, que ells doncs treballen aquest tema, diàleg interreligiós, conferències, exposicions, formació, etc. La majoria, pràcticament la resta, es pot dir que tenen ubicació geogràfica. És a dir, l'Associació Amics de la UNESCO de Lleida, la de Tortosa, la de Girona, la de Palafrugell, etc. Què fan aquestes? Doncs mira, per exemple, la de Palafrugell, quasi que és temàtica també, perquè va néixer l'any 95 amb un objectiu molt clar i l'ha mantingut i desenvolupat, que és vetllar per els camins de ronda de la Costa Brava. Sí. Molt bé. I amb això enllaço amb un tema patrimonial, perquè justament ara estem, des de l'any passat, concretament des de l'octubre, que hi ha el vistiplau de la Diputació de Girona, però és un camí llarguíssim, que ara avui hi ha hagut una reunió, d'intentar que els camins de ronda de la Costa Brava, des de Portbou a Blanes o des de Blanes a Portbou, estiguin en la llista de Patrimoni Mundial de la UNESCO, però amb l'etiqueta de paisatge cultural, que això és una cosa molt especial. Paisatge cultural, no n'hi ha massa, és que és el que ara ja han presentat la candidatura del Priorat, perquè ara en tenim una de molt recent, no?, aquí. Paisatge cultural vol dir un espai natural en el qual s'hi veu la petjada de l'home, és a dir, que no ha quedat verge, no és un parc natural que no s'hi pot fer res, però una petjada de l'home amb cura, que no ho ha destruït, que ha conservat els trets identificatius i l'ha posat en valor i l'ha actualitzat. Doncs, per exemple, els de Palafrugell estan dedicats exclusivament a això. Els altres, es fa el que es pot, sobretot, jo diria que ens decantem, tenim una mica, sobretot, la idea de decantar-nos més al tema cultural. És a dir, xerrades, presentacions, exposicions de diferents temàtiques. Dintre de cultural, evidentment, hi ha el patrimoni. Però que si la poesia, per exemple, des de la Federació, intentem impulsar molt i molt la celebració dels dies mundials. I el de la poesia és una data molt concreta, el 21 de març, que ho fem conjuntament amb la Institució de les Lletres Catalanes. S'edita un fulletó, es fa un encàrrec, això ho fa la Institució de les Lletres Catalanes, a un poeta de parla catalana, de diferents llocs, cada vegada, se li fa un encàrrec d'un poema per aquell dia i llavors es fa la traducció a una vintena de llengües que tinguin presència en el territori. I què proposem des de la Federació a les diferents associacions? Doncs que es faci lectura d'aquest poema en aquestes diferents llengües, que s'organitzin activitats de poesia al voltant d'aquesta data, etc. Hi ha el Dia Mundial de la Ràdio, que és el 13 de febrer, el Dia del Patrimoni Audiovisual, que és el 27 d'octubre, etc. Llavors, clar, cada associació també una mica en funció de les persones que en formen part, té tendència a organitzar més activitats de caire científic, per exemple, i dic aquesta, que potser és una mica el que fem menys, no? O de caire cultural o de caire educatiu. Tot i que de caire educatiu sempre diguem que dintre de les branques del que anomenem la xarxa civil UNESCO ja hi ha la xarxa d'escoles associades a la UNESCO, i també tenim les càtedres UNESCO, que com que totes estan adherides a una universitat, amb dues ja fan molt la funció d'educació. Mentre que nosaltres, i biblioteques també la fan. Per tant, nosaltres fem una mica de tot, però jo diria que si ara poséssim aquí el llistat, tenim tendència a tirar més per lo que és cultura, en sentit molt ampli. És el que treu més a la gent, suposo. És el que, amb el que també trobem més competència per això. I tant. Ara parlàvem que aquí vosaltres teniu una vida cultural riquíssima. Doncs és que moltes poblacions
d'aquestes de caire mitjà, doncs ens trobem que en la mateixa franja horària hi pot haver-hi 10 activitats aproximadament no de la mateixa temàtica, però que traurà gent d'uns interessos semblants. I llavors, és clar, com ho fas? Per això també proposem, i sé que també elles ho fan bastant, intentar treballar amb altres entitats. Sí. És a dir, amb Òmniums, amb Òmniums, sí, amb Amics del Museu X, jo què sé, l'entitat, amb l'Associació de Veïns. Amb les Lletres Catalanes, també, sí. Poesia. Exacte, vull dir que, bé, estem molt oberts a tot i també el que intentem és que nosaltres atraure, que no dir ens apuntem a el que ens suggereix no sé quina entitat, no, nosaltres també tenim idees i tenim vida pròpia, per tant també que vinguin, no? No, clar, jo que potser bona part de la problemàtica és que cada entitat toca tants temes variats que es trepitgen mútuament i que potser normal seria aquesta entitat, aquests temes, aquesta, aquests temes, aquesta, aquests, i no hi hauria aquest solapament sistemàtic? S'ha dit més d'una vegada això, Francesc. El que passa que a l'hora de la veritat cadascú fa el que li sembla oportú. Sí. Jo em dedico a comunicació i llavors tinc per costum enviar-li a una altra entitat molt coneguda d'aquí tot el que fem, almenys així intentem no trepitjar-nos, però bueno, què passa, què passa? Clar, per exemple, hi ha una taula d'arts escèniques, per coordinar les arts escèniques, hi ha una taula de cultura tradicional, però no hi ha una taula a Sant Cugat d'entitats de divulgació. No. No hi ha una manera de seure cada entitat i dir, doncs mira, tu te dediques aquest dia i aquesta temàtica i evitem... Evitem els xocs. Però s'ha dit més d'una vegada, s'ha tocat aquest tema més d'una vegada. I bueno... Costa posar-se d'acord, sí, costa. Perquè tots tenen un tarannà molt propi, i llavors costa molt, no?, seguir a vegades amb això. Nosaltres toquem molt els temes generals i dediquem un mes, fem un mes temàtic. Però, per exemple, hi ha els de les estels i les estrelles i tot això, que, bueno, més una vegada ens han xafat. O nosaltres els haurem xafat amb ells. Expressament no, per suposat, però... Però sí que tenen una temàtica que abarca moltes més coses més enllà de la pròpia astronomia. Sí. La UNESCO de Sant Cugat, quan sorgeix, fa uns 25 anys, avui ho he comentat, més o menys, clar, quin tipus d'activitats feu? Que són moltes. Conferències, fem sortides culturals també, que sempre intentem que tinguin relació la visita cultural del mes amb el que estem fent, amb el que estem treballant durant tot el mes, les conferències. Per tant, vull dir que tenim uns socis que ens ajuden moltíssim, ens donen idees de què els agradaria, quins temes els agradaria tocar també, perquè sobretot els temes de les noves comunicacions i de com la societat està canviant, la majoria de socis estan molt interessats en aquest canvi, no? Que ens ha arribat a nosaltres tan accelerat, molt més que el jovent, que és capaç d'assimilar-ho, però que ells també volen saber què passarà, què farem. Llavors ens ajuden moltíssim i ens donen idees de lo que ells voldrien escoltar i del que voldrien saber. Llavors, a partir d'aquí, nosaltres ens anem movent per donar les conferències de l'ampliació cultural que ells mateixos ens han demanat i que volen. I llavors és el que nosaltres volem fer. Quins dies es fan les conferències? El dimecres, tots els dimecres. I sempre a l'Acció Nacional de Catalunya? Sempre, a les 6 de la tarda. Molt bé. També es caracteritza perquè hi ha una gran afluència de públic. No sempre, però ens agradaria. Ens agradaria. Més d'una vegada sí. Però vull dir, és de les entitats que més públic té a les conferències, això és innegable. Vull dir, hi ha un seguiment fort. Quan passa això que dius tu, és quan se solapen amb una altra conferència, que també és molt interessant, perquè a Sant Cugat és que hi ha conferències boniques, interessants culturalment, arreu. I aleshores pot ser que aleshores ens baixi una mica... l'auditori, diguéssim, no? Sí, però en general teniu bastant... També depèn del tema que tractem i del personatge que ve. I del conferenciant. Exacte. Però normalment, com que són temes que ells ens han dit, doncs la gent
tenim un número de socis que sempre hi és, sempre hi són. Clar, per exemple, fidels. Sant Cugat té un patrimoni molt important, però no en té cap catalogat a dins de l'UNESCO, si no m'equivoco. És a dir, el monestir, per exemple, no és part del patrimoni mundial de l'UNESCO. No. Per tant, clar, suposo que és una cosa que també s'hauria de començar a treballar, el fet que tenir aquesta estructura magnífica que ens acompanya aquí, encara que sigui en forma de decorat, però que tenim aquest gran monestir i que potser hauríem d'introduir-lo en el circuit de la UNESCO, no? Seria fantàstic. Seria fantàstic per nosaltres. Ja ens agradaria, ja. Ens agradaria molt i potser hem fet algun moviment, i que hi ha un interès, però va per llarg, com m'ha dit la Dolors. Quan això es mou, doncs uns 5 anys no te'ls treu ningú, per fer tot el procés. Això amb sort. Sí, com a mínim. Després hi ha una cosa que ens va en contra, que és que, esclar, UNESCO té, com si diguéssim, catalogats els elements que formen part d'aquest patrimoni mundial per estats membres. I Espanya, no sé si és el primer o el segon en nombre d'elements que estan en aquesta llista. Sí. Llavors, això es anava incrementant Espanya, Itàlia, França, fins que se'n van donar compte i UNESCO va intentar equilibrar-ho. I ara, si donen entrada a nous elements, són de països que no en tenen tants. Això per una banda. Després hi ha tot el tema de que han de ser peces de valor excepcional, que no vull dir que no ho sigui, però a vegades també ens va en contra de que del mateix art ja n'hi ha molt. Llavors hi va haver-hi una iniciativa el 2005, que es va fer una iniciativa amics de la UNESCO, Vall d'Urell, Sant Cugat, Girona, que era per intentar, però no vam ser massa agosarats, hem de dir-ho això, intentar que el claustre del monestir de Sant Cugat i el claustre de la catedral de Girona entressin en aquesta llista mundial. Per què? Perquè podíem demostrar que havien tingut un mateix autor. I això és molt difícil, peces d'art romànic que tinguin autor, que es pugui certificar. Però vam ser poc agosarats en el sentit que va haver-hi un treball d'agermanament interessantíssim d'exposicions cap aquí, exposicions cap allà, entre Girona i Sant Cugat, però no vam anar a omplir el protocol. Val a dir que en aquell moment tampoc no teníem el terreny tan ben preparat. Actualment, dintre del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, potser fa 3 o 4 anys, potser una mica més, potser 5, doncs ja hi ha tot el protocol que s'ha de seguir, que s'ha d'omplir per fer el primer pas. Però continua sent molt complicat. O sigui, ha de ser un encàrrec de feina, un encàrrec pagat, perquè vol dir que ha d'haver-hi unes persones que tècnicament demostrin que aquell element que volen que estigui en la llista aquesta té un valor excepcional, universal excepcional. I això no ens hi hem posat. N'hem parlat diverses vegades, n'heu parlat fins i tot, em sembla, en presència de l'alcaldessa, però seria qüestió de veure, jo penso des de l'Ajuntament, si de debò s'hi vol fer una aposta, perquè ha d'haver-hi una institució darrere. No n'hi ha prou amb que els amics... Sí. Lògic, hauria de ser l'Ajuntament que s'impliqués. De totes maneres, això s'està movent. S'està movent. I el que passa és que, ja et dic, serà molt llarg el camí. I ara, de moment, estem una mica en stand-by perquè els moments que estem vivint, diguéssim, tenen una mica parats, no?, amb aquest aspecte. Ens han fet ralentir el treball i el moviment cultural, però s'està fent, s'està fent. I a més ens han fet també uns estudis, uns socis que són historiadors i arquitectes, i ens han fet un estudi. I ens l'han donat. Principal, ens l'han donat, nosaltres en fi, que ens estem movent amb aquest aspecte. Molt bé. I el principal és el que deia la Maria Dolors, és el que deia, que el que té el nostre monestir són l'Arnau Cadell i els capitells. La riquesa del nostre monestir són els capitells. Els capitells, els 146 capitells. Sí. Llavors, és aquí on nosaltres podem fer incapeu. Sí. I després també hi ha una altra cosa, que no tots són edificis. Anem a suposar la Patum de Berga, per posar un exemple. Patrimoni material. Sí, bueno, enteneu? Vull dir, no sé, una muntanya, també es mira això. L'exterior també, vull dir, no solament són
monuments artístics, vull dir. Bueno, és que serveix aquest programa una miqueta per donar a conèixer que està fent aquesta feina. Sí. Que la ciutadania de Sant Cugat, a vegades, coneixem menys el monestir del que ens sembla. Doncs sí. Fa poc va haver una polèmica amb el tema de la propietat del monestir, degut a que el bisbat doncs, la va fer seva i ara sembla que s'ha recuperat. S'ha recuperat. És nostre, ja. També és un tema d'explicar una miqueta com ha sigut aquest procés de perdre... Es van descuidar. I els d'allà van ser molt llestos i van dir, nostre. Sí, correcte. Era un moment concret en què no es va actuar adequadament i va haver una inscripció fora de... jurídic, correcte. Per això s'ha pogut recuperar via judicial. Ja està. I no fa gaire que s'ha recuperat. No, estem parlant aproximadament de fa un parell d'anys o un any i mig, que va ser... Menys. Pocs mesos, eh? Pocs mesos. L'inscripció, si no m'equivoco, va ser el 2014. Sí. El pla d'oposició va acabar el 2016, que és quan va saltar el tema. Sí, però el retornament... El retornament va ser fa poc, el 2017. Correcte, tens raó, 2017. A la taula de patrimoni, que nosaltres anem, que hi ha el Domènec Miquel i tots els historiadors de Sant Cugat... Doncs n'estem massa avantats d'això, no? De que estaven dolguts perquè passava això, no? L'estira i arronsa amb l'església i al final han lograt que fos... Mitjançant judici. Sí. De fet, en un programa anterior, que no tenia res a veure, era un tema de veïns, va sortir aquest tema. Un dels convidats va dir la reivindicació de la devolució del monestir degut a... Potser s'hauria d'explicar per què ha passat això exactament, perquè clar, totes les negligències també s'han de comentar, i veure cap on sortir, però que ha tingut un resultat satisfactori i positiu. Positiu. És la recuperació d'una propietat des del segle XIX, ja era propietat de l'Ajuntament de Sant Cugat. I van anar ràpid, les coses com siguin. Sí, va ser una sentència ràpida, correcta. I ara el que s'ha de fer és arreglar el monestir. I tant. Posar-lo bonic i maco. Perquè aquesta és una de les coses que ens demanaran la UNESCO, ens demanarà, aviam, en quines condicions està el monestir. Està en molt males condicions. I aleshores s'ha d'arreglar tot, i ara estem amb això, no? Estan la taula de patrimoni, l'Ajuntament, tots estan amb això, aviam, com podem arreglar el monestir i fer un monument pel poble, però no que el poble entri dins del monestir, com passa ara a les festes majors, que van a dins, i no, el monestir ha de ser el monestir i ha de ser el centre cultural i per poder gaudir d'ell, no? Però que no hi hagi aquesta massificació. Sí, que no es faci servir per festes, per sopars, per coses així, que hi hagi una mica més de respecte cap al monestir. Sí, perquè això genera, suposo, la llarga, amb un desgast de la mateixa obra que s'està fent. I volies que no, els altaveus, la música i tot això, el so destrossa. Aquestes festes que fan a la plaça, tan sonores, això perjudica les pedres del monestir, sobretot a la rossassa. Sí. Perquè fa 2 anys... amb els que ara ja no venen, els trabucaires, van fer caure un trosset de la rossassa i va caure al costat d'un nen, menys mal, no va passar res, gràcies a Déu, però del soroll i la vibració va caure un trosset de la rossassa. Clar, sempre una construcció de segles, de 1000 anys, i que genera el que genera, un desgast sistemàtic, i s'ha de mantenir. I quines activitats teniu pel proper semestre? Així que poguéssiu descartar. Jo et puc parlar de les passades. Què heu fet, per exemple, fins ara? Quines activitats podeu destacar? Hem fet unes activitats que penso jo... Comença el curs. Va començar a Lluís Recoder, ens el va inaugurar, amb una conferència magistral. La veritat és que va ser molt... I vam omplir... És un cas de ponent, a més, que treu molta gent. Molt estimat per l'exalcalde. Sí. I, a més, magnífic orador. Després vam seguir amb aquest, espera't. A mi particularment aquest segle m'ha fet molta il·lusió. Un nou país, i teníem l'Arcadi Oliveres, que ens va presentar una independència a la seva manera. Molt il·lusionista, molt maca, però una cosa és la il·lusió i l'altra la realitat del que estem veient. De fet, ho vam fer per això, no? Sí, ho vam fer per això, perquè com que vèiem que mai més seria igual després d'aquell dia, doncs vam voler preparar una mica que el poble sapigués el que anava a passar. Ja sabem que la gent sap, però que persones que sabien parlessin.
I després va vindre el terremoto, que era la Mònica Terribas, que ens va omplir i la gent es va quedar fora, però que va ser molt bona i, vull dir, va ser com molt explicativa i molt com és ella. Després hem dedicat el següent mes a l'educació del segle XXI, que és el que ella parlava al començament, que realment com aquestes criatures, que no se'ls ensenyarà ja a partir d'ara, i va començar l'Eduard Batllori, que és una persona molt coneguda amb aquest sistema, amb aquesta cosa. Després va vindre el Francesc Xavier Altarriba, que és fantàstic i que va fer una conferència, oi que sí? Molt, molt, molt bona. I vas tocant els temes d'una manera que és que jo no m'hagués pensat que fos tan bona, de veritat, eh? I després el canvi laboral al segle XXI del Xavier Aurux Poblador. Aquesta ha sigut fins ara. La que ve te l'explicarà ella. Molt bé. Què tenim pel proper semestre? Aviam, Isabel. Deixa'm-ho mirar. Aviam, el proper és millora la teva salut. Ah, no, aquest és el del setembre, espera't. Espera, que tinc aquí la xuleta. Aviam, a l'abril... Ah, perquè te volíem explicar que abans hem parlat amb la Dolors, que a vegades ens avancem en el tema, ens avancem una mica en els temes, perquè és una manera de traure a la gent i que sàpiga quan arribi el moment que ja estava assabentada, no? Per exemple, l'any, el trimestre que vam parlar dels 100 anys del ferrocarril de Sant Cugat, nosaltres ja l'hem fet, aquest, eh? I llavors, clar, ara s'està fent a Sant Cugat i molta gent de les que van, dels nostres socis, no, parlo dels nostres socis, no és cert, perquè nosaltres estem oberts a tothom. Exacte, important. A les conferències pot venir qualsevol persona, sigui qualsevol. Sigui soci. Tothom. Nosaltres ja en els tríptics ja ho posem sempre i en la propaganda que fem en el tot Sant Cugat, tot això sempre ho diguem. Amics de la UNESCO som amics de tothom. I està obert a tothom. Aleshores, doncs, és el que et dic, a vegades, per exemple, els ferrocarrils... Avanceu la temàtica. Avancem una mica la temàtica, o quan en parlàvem sobre les conferències que van tenir l'educació del futur. No, això és el que has explicat tu. La violència de gènere. Sí. Que nosaltres ho vam fer també abans. Una setmana abans. Sí. I ella es preguntava per què ho ha fet abans, i li hem dit, doncs, precisament perquè després a Sant Cugat, que és un poble on viu la cultura, que mamem la cultura cada dia... Aquella setmana és col·lapsadora. I tothom parlava d'això. I llavors no saps on anar, si de la Casa de la Cultura, el xalet negre, saps? I llavors dius, doncs avancem-nos una mica i així podrem tenir també conferenciants, que tinguin una certa categoria per poder parlar-ne d'això. Correcte, que si no aquella setmana potser estarà en un altre lloc fent la conferència. Sí, fent la conferència, no? I vam trencar una mica la norma, perquè vam fer un divendres, cosa que no és habitual amb nosaltres. Que no és habitual amb nosaltres. I tot i així, la gent va venir. Sí, perquè els divendres acostumen a ser una miqueta el dia en què la gent no acaba de venir. Sí, però reunir una taula rodona, tela, eh? Passa que el tema... Ens ha agradat això de la taula rodona. Segurament en farem més. És molt interessant una taula rodona. Una taula rodona i tenim plantejat, aviam, si en un futur en podem fer més també, amb temes d'aquests tan interessants i tan punyents, no? D'actualitat. Perquè la gent els vol, aquests problemes. Vol saber... Què està passant en tot això? I veure diferents punts de vista sobre un mateix tema és molt interessant, perquè amb el conferenciant te la jugues. Vosaltres mateixos heu parlat de persona que és molt bona comunicadora i fantàstic, i arriba a tothom. I altra persona que en sap molt, però no comunica bé. Exacte. I llavors, clar, només hi ha aquell. En canvi, a la taula rodona, si dels quatre n'hi ha un que falla, mira,
Sí, passa desapercebut. Això és molt important, Dolors. No és el mateix saber molt que saber comunicar. Que saber comunicar, no. A vegades hi ha gent que són autèntics erudits, que vas a una conferència i dius, Déu meu, on m'he posat. Sí. I en canvi, gent que potser no té aquest nivell, però la manera que té d'expressar i de comunicar, que no és el mateix que ser un savi, que ser un bon comunicador, en canvi és un... La diferència entre un savi i un mestre és la manera de comunicar. Sí, sí, sí. El mestre comunica i el savi, l'únic que és, té un munt de coneixements. Sí, exacte. Per tant, no tens a veure. Sí, no. Molt bé. I el que, perdona, el que fem, que jo trobo, que crec que està bé, però bueno, ho direu vosaltres, és que com que fem cicles d'un mes, fem la mateixa cosa però tocada des de tres visions diferents. Amb la qual el tema es toca amb bastanta profunditat. Fem el que podem. A vegades no va tan bé, però generalment ens surt bé. Molt bé. Ara, el gener, fem un cicle, parlem d'art. Uh-huh. Parlem d'art. Llavors, tocarem a l'art de tota mena. Tenim la Camanyes, el professor Camanyes. Vull dir, tenim gent molt qualificada que tocaran l'art de diferents maneres. Llavors, parlarem de la ceràmica, perquè Sant Cugat... és un poble que es fa molta ceràmica, correcte. De la ceràmica, parlarem dels tapissos, uh-huh. parlarem de la pintura, i aleshores, com t'ho explicaria jo, mirem sempre que sigui variat, però sempre a dins del tema, no? Parlarem de la fotografia, també com a art, saps? Mm-hmm. Que això també no està gaire tocat, en canvi ara està molt de moda, no? De parlar sobre la fotografia que dona la vida de les persones queda completament reflexades a dins de la fotografia, no? I aleshores doncs, també farem això. Llavors hi haurà un altre mes en què agafarem les noves tecnologies, però no en vistes d'aprendre, en fer anar l'ordinador, no. Les noves tecnologies, quina influència tindran en un futur? Com serà el futur la nostra societat? Si aquestes noves tecnologies han de canviar la nostra societat, com es diu, com serem, no? Llavors, un ho pot veure d'una manera molt positiva i parlar de la tecnologia, de tot el que arribarem a tenir o dels treballs, com ha sigut en aquesta setmana sobre l'educació. Sí. No? S'ha mirat sempre més bé la part positiva, no? De com han de canviar l'educació, com el Batllori, l'Eduard Batllori, que va parlar de l'escola 21, i com els nens, en poc temps, s'han de posar a nivell. Uh-huh. Clar, els nens petitons sí, però hi ha una generació entremig que aquesta generació ha quedat fora. I llavors la nostra ja no en parlem, fora, no? Totalment. O sigui, hi ha gent que ha sigut nadiu digital, els nens petits, que potser han tenir 10 anys, però encara ja són nadius digitals, i en canvi altres que, bueno, hem hagut d'aprendre en algun moment de la nostra vida l'ús de les noves tecnologies, de la informàtica. I això és bo. I això és bo que els nostres socis i la gent que ve a escoltar-lo sàpiga també que la majoria són avis, saps? Vale. Aleshores... I el nivell d'edat més o menys de la gent que ve és una gent, doncs, acostuma a tenir aquesta edat, una miqueta avançada. Ara comença a venir més gent més jove, perquè com que toquem temes molt diversos, si parlem d'art, toquem art en diferents... I aquest, la de l'educació, va agradar moltíssim, precisament per això. Llavors, en aquest, l'Eduard Batllori, a l'escola 21, a Sant Cugat, l'Ajuntament de totes les escoles, té implantat l'escola 21, uh-huh. per adaptar la mainada ja a les noves tecnologies i les noves maneres de fer a l'aula, en què el professor és un guia. No existirà mai més la classe que en van donar a nosaltres. Sí? Clar. Aleshores, vull dir, va ser molt, molt maco perquè els avis se'n van donar compte de lo que estan fent els seus nens quan arriben a casa, lo que expliquen, perquè no entenien ben bé com... Si algú es volgués informar el que fa els amics de l'UNESCO, a part d'anar els dimecres directament a les conferències... La nostra web. La vostra web. Sí. Que això és una cosa que s'ha implantat fa 2 anys. Sí. També és nou, la web i el Facebook. Si no és la web?
Ell és bueno, la que se'n cuida. Facebook. Bueno, posarem igualment en... Ella és la que ho porta tot, eh? Sí, bueno, que la sempre rumina, sí. Que té molta feina, i en realitat és molta feina, molta, eh? I teniu la pàgina Facebook de l'Amics de la UNESCO. També. Molt, eh? Perquè, molt i és, la comunicació a tot nivell, sobretot amb correus, perquè arribi a tothom, siguin o no siguin socis, no importa. Com sempre diem, som amics de tothom. Molt bé, si tu teniu obert dia, tota l'actuació. En el poble repartim els tríptics aquests sobre el tema de... Rebeu ajut de les institucions? El què? Rebeu ajut de les institucions a base de subvencions o algun tipus de suport? Suport de l'Ajuntament el tenim tot. I una subvenció petitona, sí. Que ara estem estudiant aviam si ens les poden augmentar, saps? Però, esclar, perquè realment... Estan stand-by, també, perquè hi ha altres problemes que això, no? Però, bueno... I tenim algun soci també de socis, com se'n diuen? Col·laboradors. Un. Només en tenim un, eh? Un, eh? I tot l'altre són les quotes dels socis. I la Junta, que treballa de forma altruista, i som tots voluntaris, i dediquem doncs, les nostres hores com a tots poder... Com tots els, sí. Els clubs amics onescos, tots són voluntaris. Bona part del patrimoni de qualsevol associació és la seva junta, això. Que treballa gratuïtament per poder donar un servei, per poder donar una... treure els temps del temps de lliure d'oci per fer això. I també dir, que ja s'ha dit, però la veritat, l'Arxiu Nacional de Catalunya, els cedins al lloc, és fantàstic favorit. Treballar en allà. Ells estan contents, nosaltres, però nosaltres estem supercontents amb ells. Sí. I a sobre ens ajuden molt, la veritat. Ens ajuden molt, i això és molt agraït. Inclús amb la, com es diu, la informació, a través de Facebook, a través de Twitter, també. Vull dir, és maco estar-hi. Molt bé, molt bé. O sigui, teniu aquest suport nacional, ajuntament, amb la petita subvenció, i de més, i suposo que també el fet de ser una federació de clubs també ajuda, de certa manera, suposo, també a passar-se temes o conferenciants. Sí, o... Dintre de la pàgina web de la federació també hi fem sortir les activitats que les associacions ens envien. Hi ha mesos que tot està a ple, perquè hi ha molta activitat. Però a més també, al veure el llistat de les associacions, poden anar directament a la seva pàgina web. Nosaltres, com tota federació, fem de paraigua, no? I després fem un parell de trobades l'any, una que és l'assemblea, que és normativa, i l'altra que és la trobada de tardor, que justament l'any passat es va fer aquí a Sant Cugat. I la trobada de tardor, ara estem intentant, i aquest any ja ho hem fet, que sigui més que informativa de tots nosaltres, perquè ara amb les xarxes socials tots sabem què estem fent, que agafi un caire més formatiu. De manera que aquest any ja vàrem convidar un parell d'entitats que són entitats simpatitzants de la federació, però no són membres de ple dret, com és Lingua Pax Internacional i l'Associació de la Lectura Fàcil, explicar-nos què fan. I d'aquesta manera, una mica, que és el que intentem també amb la xarxa Civil UNESCO, tots plegats, compartir el que estem fent i que al mateix temps ens retroalimentem els uns dels altres. Vull dir, si sabem uns conferenciants interessants, passar-nos-els, si veiem un projecte comú, que aquest és el somni que sempre tenim, a veure si podem dur a terme projectes comuns com aquest dels claustres, que encara que... Bueno, no és que no arribés a bon port, no va arribar a la meta que potser ens volíem proposar, però perquè també no ens hi vam posar més. Però... Com tots els treballs aquests que es fan per a lo d'aconseguir patrimoni, el que diguem és que el que és més interessant de tot, sí que és important aconseguir el label aquest, però el que és important és el camí que es fa. Perquè durant tot el procés aquest dels 5 anys o els 10 anys, vol dir que són moltes trobades, molta elaboració de dossiers, molta difusió, perquè és molt important la difusió que es fa, que se n'assabenti la població, que la societat civil sigui activa, etc. És que la població, ja començant per als experts, per als historiadors, començant per als experts, la població s'hi ha d'involucrar amb això també. Sí, sí. Vull dir, sols no es pot fer-ho. Sols no es pot fer. I llavors, és amb això amb el que estem treballant. Creieu que les noves generacions s'impliquen suficient en la cultura i en la conservació del patrimoni? Són conscients? Mira, em sembla que no, No, no ho tenen com... Ho tenia abans, no? Això és una meta que nosaltres tenim com a meta, és l'educació. Perquè l'educació és principal.
és el que porta, la base, porta és la a base. Tot, eh? És la base. Llavors, nosaltres el que volem fer és això, transmetre l'educació com a mitjà del saber, perquè t'obris portes a tot arreu, no? I ara és una de les coses que nosaltres estem també treballant, aviam si nosaltres podem tenir relació amb els joves, amb els joves i les escoles de Sant Cugat. O sigui, diguem, saps? Seria el projecte que més proper teniu al tema de començar-se a obrir cap a les escoles. Cap a les escoles. I ensenyar, sí, doncs, el patrimoni, la cultura... De fet, hem començat, el que passa és que això també costa, perquè les escoles ja tenen molta feina, van molt plenes de programació... Han de col·laborar amb nosaltres... Costa una mica. Però el mes passat que vam parlar d'educació, hi havia nois joves que estudien magisteri, i a parlar, per exemple, amb el Vall-llori, amb el Tarriba, interessats moltíssim, no? O amb el Rux, que va parlar sobre els treballs del futur, com seran, no? Mm-hmm. Que es perdran molts treballs, però se'n faran de nous. Però has d'estar preparat. Sí, has d'estar preparat per aquesta feina, no? Sí, de fet, això no és res exòtic, el que proposeu, perquè a França els clubs UNESCO n'hi ha de dos tipus, com els nostres, de gent adulta, i una altra part que són dintre dels els centres d'ensenyament secundari. I llavors, esclar, va molt bé, perquè aquesta feina que nosaltres... Bueno, jo sempre dic, deleguem més a la xarxa d'escoles associades, però esclar que sí que n'hi ha una seixantena a Catalunya, però no n'hi ha prou. Imagineu la quantitat d'escoles, sí, ja només a Sant Cugat que teniu, no? Escoles i instituts. Doncs aquesta feina la poden fer molt més directament, perquè fan tallers, no és són elements actius dintre de l'acció aquesta UNESCO. Sí, sí. Mentre que nosaltres, clar, amb tot el que fem nosaltres, les persones que venen a escoltar són més elements passius, que sí que els hi transmetem. Però és el que diu la Isabel, lo interessant seria poder crear dintre dels centres educatius, sí, aquest embrió. Sí. De moment ja estem en relació amb l'Associació d'Estudiants AESADE. I ells també ens expliquen les seves coses i el que a ells els interessaria. Ells també van fer que ens van posar en contacte amb el Rux perquè vingués i parlés de lo que ells senten, no? I de lo que fan a ESADE. O sigui que ja hem començat, i hem començat per aquí. I hi ha un tema que no hem parlat. Nosaltres, nosaltres diguem que, tenim agafat el lema del Confuci. L'educació engendra seguretat, la seguretat engendra esperança i l'esperança engendra pau, que és la finalitat de la UNESCO, la unió de totes les cultures, la coneixença de la gent, i de conèixer a qualsevol moment el canvi que hi ha. Molt bé, és una gran frase de Confuci. Queda una cosa, sisplau. Digue'm. No s'ha parlat d'una cosa que fem i crec que és força interessant. Cinefòrum. Sí. Molt bé. Expliquem-ho així en quatre paraules. Val. Cada mes fem un cinefòrum que compartim amb la Casa de Cultura. Fins ara només es feia el cinefòrum i jo estic porxant una mica perquè, a part de passar la pel·lícula simplement, que hi hagi un petit debat. Costa, petit debat. Però vull lluitar amb aquest tema. A veure si... Quin dia es fa? El dimecres, també. Els dimecres. El primer dimecres de mes. Sempre. A vegades hem de fer un canvi, perquè a vegades els conferenciants ens diuen no, aquell dia em va millor, i bueno, doncs llavors fem servir el Cineforum com... El com canviant. Com per poder canviar. Exacte, però cada mes hi ha Cineforum. Per de moviment a dintre del mes. Sí, sí, sí. Molt bé. Llavors hem introduït la música també, ara. Hem introduït la música de manera que hem fet ja sarsuela, vam passar cançó d'amor i de guerra, hem introduït concerts, òpera, llavors les sortides, per exemple, anem al teatre, com que també, som gent gran, diguéssim, anem amb autocar i tornem amb l'autocar, però anem al teatre, anirem a Liceu, tenim una programació per anar al Liceu, a un concert de Glenn Miller, I anem fent cosetes perquè es vagin integrant també a dins en aquest món de la cultura. En aquest món de la cultura, i com que no es poden moure, diguéssim, solets, d'una manera és fem un autocar i anem i tornem tots junts, i a més tenim relació. Isabel, si et tranquil·litza els joves, també ho fan. Quan surten de festa van amb un autocar.
Per tant, no som tan estranys. No, no, no és veritat. Si podem tornar a casa. Molt bé, molt bé. Però ells ho fan per una altra causa. És igual, és igual. Molt bé. Doncs Isabel, Rous, Dolors, escolteu, moltes gràcies per venir aquí a explicar-nos el que fa els Amics de la UNESCO en general a Catalunya i també en concret a Sant Cugat i aquesta gran feina que feu, no com a associació, sinó també per donar a conèixer el nostre patrimoni, la nostra cultura i el missatge de pau en general. Jo espero que la nostra trobada serveixi perquè ens coneguin a tot, cada dimecres, a cada racó de Sant Cugat. Arxiu Nacional de Catalunya, hi ha una trobada a UNESCO pels santcugatencs. Sí. A les 6 de la tarda. A les 6 de la tarda. Sí, a les 6 de la tarda. Molt bé. Doncs moltes gràcies per venir. I a tu per rebre's. A tu, gràcies. A vosaltres. I a tots vostès, com veuen, els Amics de la UNESCO fan molta feina des d'aquell 1947 al Japó, en què van començar a sorgir com a societat civil per donar aquest suport. Doncs hi ha hagut molt moviment, tant a nivell de Catalunya com també a nivell de Sant Cugat. I tal com dèiem, cada dimecres a les 6 de la tarda a l'Arxiu Nacional de Catalunya, siguin conferències, siguin trobades o al nou Cinefòrum, els Amics de la UNESCO de Sant Cugat els estan esperant. Moltes gràcies i fins la propera edició de Sant Cugat Parada i Fonda.